23 anys d'història són reflexats a l'exposició que alberga l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona amb el nom de Pérez de Rozas, la crònica gràfica de Barcelona, 1931-1954. En ella podem veure impactants fotografies de les vivències de la societat barcelonina durant la República, la Guerra Civil i els inicis del franquisme. Pérez de Rozas mostra a través del seu objectiu una memòria històrica que cal tenir present. M'agrada la fotografia en general i si és un tema històric encara més. Vaig buscar, m'interessava el tema perquè estic treballant en una novel·la que està ambientada a la Guerra Civil i m'interessava el tema i bueno, ja estic prou documentat, però volia veure una mica fotos més o menys ordenades per tenir una idea i des d'aquest punt de vista m'ha agradat. Actually just walking past and I saw the picture of the 24-hour dance and so I thought, interesting. This is the first time I'd ever heard of Pérez de Rozas. Yeah. He's got a fantastic eye. I mean, his photography skills are really good and he seemed to be everywhere throughout the history of Barcelona. Yeah. Incredible. Jo sabia que era fotògraf, que havia treballat bastant per la Vanguardia i bueno, els seus fills encara volten pels platós i tal. Com ha continuat després la nissaga de les Pérez de Rozas, el coneixia. És una mica amb la sensació de que m'agradaria que hi hagués més cosa, no? De que és un resum, en certa manera, bastant resumit, no? Però per la finalitat que jo buscava, per el que jo venia, està molt bé. I hadn't realised there was such a challenging history in Barcelona with all the bombing and the freedom fighting, so it was new history for me. I knew Franco had been in control for about 40 years, I think, but I hadn't realised that Barcelona had a huge insurrection and bombing. Però tot m'ha sobtat, m'ha fet pensar que pel que comenten aquí sembla que no va suposar gaire problema, però em sobta el tema que va estar tants anys treballant dins de la República i a més per mitjans pròpiament obrers i cooperatius i a més, i que després quan arribés al franquisme realment tingués la possibilitat de continuar treballant amb tota normalitat, sembla, i fer tot, que no hi hagués cap tipus de represàlia i tal. M'ha estranyat força, però sobretot això és el que més m'ha copsat, en realitat, després 1000 detalls sobre la vida diària de l'època. L'exposició romandrà oberta de forma gratuïta fins al dissabte 21 de maig de 2016. L'horari de visita és de dilluns a dissabte de 10 del matí a 7 del vespre.